En aquest vídeo veurem com imprimir amb la màquina nova Ender 3 Pro. Per a iniciar la impressora és molt senzill, simplement hem d'engegar-la per el botó que hi ha a la dreta, aquest botó roig. Per a carregar el fil el que hem de fer és anar al menú, Prepare, Preheat PLAN, i amb això el que fa és escalfar l'extrusor. Quan ja ha arribat a la temperatura desitjada, fem un tall al biaix del material per tal que pugui entrar bé per el capçal carregador. Apretem la palanca amb força i fiquem el fil fins que arribi a l'extrusor i comenci a sortir fil. Abans d'imprimir el que hem de fer és agafar l'adaptador USB i la targeta microSD i ficar-los tots junts. Una vegada ja els tenim units, els connectem al nostre ordinador. Si tenim un ordinador del Departament d'Educació, el que hem de fer és anar al Company Portal i allà, al buscador d'aplicacions, ficar Cura. Ultimaker Cura i li donem a instal·lar i seguim tot el procés d'instal·lació. Si pel contrari tenim un ordinador propi, el que hem de fer és anar a Google i ficar Ultimaker Cura. En el primer resultat fem clic, traduïm de l'anglès a l'espanyol amb l'eina que hi ha a la part de baix de la pàgina. Un cop traduïda, cliquem a Software i li donem aquí a la dreta on fica Descàrrega gratuïta. Triem el sistema operatiu de Windows, desem l'arxiu al nostre ordinador i una vegada s'hagi acabat de descarregar, fem clic i l'instal·lem. Quan ja estigui instal·lat, al cercador d'aplicacions fiquem Cura i en uns segons tindrem el programa obert. Una vegada ens hem assegurat de que la nostra impressora la tenim configurada com la Creality Ender 3 Pro, seleccionem l'arxiu. Com veieu, es pot moure a la vista en rotació de 3D, igual que el Tinkercad. Ens hem d'assegurar que està activada l'opció de generar soporte i quan tenim totes aquestes propietats, la de baixa qualitat, la del 10% i la de 0,25 mm activades i configurades, li donem a segmentació, guardar en unitat i quan s'ha guardat, expulsar. Ara ja podem treure l'adaptador de l'ordinador i la targeta de l'adaptador. La targeta la ficarem boca amunt a la nostra impressora. Llavors, des del menú de la Ender, li donem a Print from TF i busquem l'arxiu, igual que l'altra impressora, fins que l'extrusor i el llit d'impressió no assoleixen la temperatura de treball, no començarà. Un cop això succeeix, la màquina ja es fica en marxa. Veureu que la màquina fa una primera línia en vertical per tal de purgar els possibles embossos a l'extrusor. Quan la peça ja està acabada, tirem de la safata del llit d'impressió cap endavant, despeguem la base magnètica i fent una mica de força soltem la nostra peça. Traiem el plàstic que ha quedat incrustat, el del contorn i el de la línia de purga, i tornem a deixar el llit magnètic d'impressió col·locat a la safata, assegurant-nos que quan corre la plataforma no frega amb el lateral dret.